La zona del sud-est de Terrassa no ha obtingut els fons europeus per a la seva regeneració urbana. L'Ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu de desenvolupament urbà sostenible i integrat. Es tornarà a intentar a la segona convocatòria. En un futur, les peces de roba disposaran de circuits electrònics integrats que serviran per localitzar la persona o per controlar els batecs del seu cor. Per exemple, diversos experts s'han reunit a l'Escola Industrial de Terrassa per compartir els darrers avenços en aquest camp. Avui també us expliquem que el paratriatleta santcugatenc de 28 anys, Dani Nafria, és el protagonista del documental De aquí no me voy, me echan, on s'explica la seva participació a la Titan Desert. Nafria és el segon atleta amputat que finalitza la cursa en bicicleta pel Marroc. Nafria ja prepara nous reptes amb la participació a la Titan Tròpic del desembre, una cursa de 5 etapes per la selva de Cuba. Els xiquets de Gansu conviden els minyons a promocionar els castells a la Xina. Els asiàtics han visitat l'assaig dels Malba després de convertir-se aquest dissabte en la primera colla no catalana que assoleix un castell de 9 pisos. Els seus membres treballen en una colònia tèxtil i assagen en horari laboral. Què tal? Bona tarda. El sud-est de Terrassa no ha obtingut fons europeus per a la seva regeneració urbana. L'Ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu de desenvolupament urbà sostenible i integrat. Ara ho tornarà a intentar a la segona convocatòria. La zona sud-oest de Terrassa no ha obtingut fons europeus FEDER per a créixer de forma sostenible i afavorir la seva regeneració urbana. L'Ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu DUSI, Desenvolupament Urbà Sostenible i Integrat. El consistori esperava rebre finançament comunitari al 50% per millorar Campalet, Campalet 2, Guadalhorce, Xúquer, Can Jofresa i una part de Cementiri Vell, així com eixos de la zona del Parc Vallès amb el carrer Colom, el carrer Germà Jo Joaquim i l'avinguda Can Jofresa. Els aspectes a treballar en aquest àmbit que va més enllà d'un barri són 5: econòmics, ambientals, climàtics, demogràfics i socials. Les mesures implementades en cas de ser beneficiaris del projecte suposarien una inversió de 14 milions d'euros fins al 2022, aportats a mitges per l'Ajuntament i la Unió Europea. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, ha assegurat que l'Ajuntament confia en el seu projecte i no l'abandonarà, perquè la prioritat és l'activació de polítiques de millora del territori, i ha anunciat que es presentarà a la segona convocatòria dels DUSI i altres possibles ajuts als quals puguin optar. La competència per ser un dels projectes beneficiaris de la primera convocatòria d'aquests ajuts ha estat molt gran. Només a Catalunya s'hi han presentat 26 projectes. D'ells, 2 han estat seleccionats per obtenir fons FEDER, els dels ajuntaments de Barcelona i de Santa Coloma, que han obtingut 15 milions d'euros cadascun. Hem de seguir parlant de diners, 5 milions d'euros per a projectes socials el 2016 en el nou contracte programa entre Generalitat i Ajuntament de Terrassa. Les dificultats econòmiques dels darrers anys han fet créixer la demanda i ha estat l'administració local qui se n'ha hagut de fer càrrec. L'acord va ser aprovat en el ple de setembre. El ple ha aprovat el contracte programa 2016-2019 entre Generalitat i Ajuntament, que preveu l'aportació a Terrassa de 5 milions d'euros. Els diners es destinaran al desenvolupament de diferents projectes socials aquest any. El pressupost també contempla programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. L'acord ha de permetre la coordinació, cooperació i col·laboració entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i el Consistori. El contracte permetrà reforçar projectes com els esplais diaris i els bancs de productes de suport en matèria d'accessibilitat, però també incorporar noves línies de finançament. En aquest sentit, es promourà l'acolliment d'infants i d'adolescents desemparats en el marc del Servei d'Integració Familiar, SIFE. En aquest punt, cal destacar també que amb aquests diners es faran cursos de formació en tracte adequat i accessibilitat. A més, les noves línies de finançament serviran per fer una diagnosi i un projecte per crear el Punt Municipal de Voluntariat el 2017, una iniciativa que pretén enfortir el teixit associatiu terrassenc. Entre les novetats destaquen línies d'actuació en forma de col·laboració tècnica, que tot i no tenir finançament per aquest any, es preveu que en tinguin en propers exercicis. Es tracta de plans i mesures d'igualtat als ens locals, així com d'igualtat per a persones LGTBI.
El Partit Demòcrata Català ja té la seva primera executiva territorial de Terrassa. L'han escollit aquest cap de setmana els associats del nou partit polític. Només s'havia presentat una candidatura formada per 13 membres, tots procedents de Convergència, que ha rebut el 94,3% dels vots. L'encapçala el rubinenc Xavier Reinaldos i l'acompanyen els terrassencs Meritxell Lluís, Aleix Pons, Julio Díaz, Josep Castellà i Marta Sánchez. També formen part de la directiva representants de Rubí, Castellbisbal, Ullastrell, Viladecavalls, Matadepera i Rellinars. Impulsar els grups municipals i debats amb col·lectius locals, coordinar els treballs dels regidors de la comarca i incrementar el nombre d'associats són els principals objectius de la nova directiva. El Partit Demòcrata també ha escollit l'executiva de la demarcació de Sabadell amb un 92% dels vots, que serà presidida per l'exalcaldessa de Sentmenat, Núria Colomer. Noves generacions del Partit Popular de Terrassa ha organitzat una tertúlia oberta a la ciutadania per donar a conèixer la seva política local. La xerrada ha portat com a títol Canyes con portavoces i en ella han participat els portaveus dels grups municipals del Partit Popular del Vallès Occidental. D'entre els participants destaquen Àlex Rodríguez, portaveu del grup municipal del PP a l'Ajuntament de Terrassa, Esteban Gessa, de Sabadell, Álvaro Benajam, de Sant Cugat, Jonathan Cobo, de Rubí i Manuel Buenaño, de Cerdanyola del Vallès, entre d'altres. I nos dedicábamos, básicamente, a la puerta de toque del partido. En el futur, les peces de roba disposaran de circuits electrònics integrats que resistiran la rentadora i la planxa. Aquests circuits serviran per localitzar la persona o per controlar els batecs del seu cor, per exemple. Diversos experts, encapçalats per una empresa japonesa, s'han trobat a l'Escola Industrial de Terrassa per mostrar els darrers avenços en aquest camp. El món avança cap a una interconnectivitat cada vegada més gran, el que ja s'anomena l'internet de les coses. Un element imprescindible és la integració dels circuits elèctrics a llocs on fins ara era impensable fer-ho, com per exemple la roba. Per tenir jaquetes, camises o samarretes intel·ligents, cal circuits que s'adaptin a la roba i resisteixin als rentats i planxats. Això es dedica a l'empresa japonesa Asada, que aquest dilluns ha estat a l'Escola Industrial per celebrar-hi la tercera jornada de treball sobre estampació avançada. Les aplicacions pràctiques poden ser moltes, des de les pensades específicament per a professionals com les que es poden integrar en la vida quotidiana. Sensors de moviment, sensors de pressió, sensors de temperatura, amb aplicacions, bueno, imagineu-vos, i també ens portaria a noves dimensions, diguem, de la producció tèxtil en quant a geolocalització, seguretat, etc. Els estudiants de l'escola i els assistents han pogut informar-se de les novetats en aquest camp, com tintes conductores, sensors i cèl·lules solars, de la mà dels experts de SADA, centres de recerca i altres empreses. Podemos usarlo, los atletas ya lo están usando, o sea que con el futuro vamos a tener productos como tu camiseta o tu camisa, que va a poder pasar información a un móvil, por ejemplo, o a una centralita y te va a decir, oye, pues tienes un problema con tu corazón, por ejemplo, por dar un ejemplo. Interconectividad con lo que llevas, con tu teléfono, móvil, sensores que habrá por todos los edificios, o sea... De moment, aquesta tecnologia es troba en un estat incipient, però l'objectiu de les empreses que la desenvolupen és que en uns 5 anys comenci a formar part del nostre dia a dia. Per a fer-ho, caldrà una imbricació amb les empreses de telefonia. La setmana vinent, en concret el 10 d'octubre, se celebrarà el Dia Mundial de la Salut Mental. Prèviament a aquesta data ja s'hi estan fent activitats per mostrar a la societat, entre d'altres aspectes, la manca de recursos psicosocioeducatius destinats als malalts mentals. El proper 10 d'octubre es celebra el Dia Mundial de la Salut Mental. Dins del marc de les activitats programades per commemorar aquesta data, la Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns la conferència titulada Salut Mental i Qualitat de Vida, més enllà del diagnòstic. Prop d'un centenar d'assistents han presenciat la xerrada a càrrec de Begoña Román, doctora en Filosofia i presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya.
El que jo vull reivindicar és tota la feina que requereix l'acompanyar una persona que té un gran patiment mental, que no és només una qüestió de pastilles. És una qüestió d'inserció en la vida quotidiana comunitària, és una qüestió de donar-li recursos de resistència íntima, és una qüestió de polítiques públiques a les famílies, d'inserció laboral, d'oci... Begoña Román ha parlat de la vulnerabilitat en què un pacient de trastorn mental està sotmès. En aquest sentit, la conferenciant ha criticat el model de societat i la manca de recursos psicosocioeducatius. Em temo que hem construït una societat que, alhora que ha creat molt benestar, també ha creat molta exclusió i moltíssim patiment que les persones no tenen recursos per afrontar-lo. I jo crec que això forma part d'una antropologia molt individualista, d'un consumisme que no és tan gratificant com se'ns havia venut i, evidentment, d'una greu crisi econòmica d'exclusió del món laboral que crea molt de patiment, també. La conferència està presentada pel president de l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió, Pep Martí, que ha donat a conèixer la taula de la salut mental de Terrassa. Per la seva part, la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha advertit que a Catalunya un de cada 8 majors de 15 anys està en risc d'acabar patint una malaltia mental. Obrim els esports parlant de futbol de primera catalana. El Sant Cristòbal aconseguia Rubí el primer triomf com a visitant de la temporada. L'equip de Can Anglada va sumar 3 punts molt importants en un derbi comarcal on van ser superiors, especialment en el segon temps. La victòria permet als parroquials fer un salt a la classificació i pujar fins al 7è lloc. El Sant Cristòbal es va retrobar diumenge amb la victòria, la primera fora del municipal de Can Anglada, després de guanyar 1-3 la Unió Esportiva Rubí en el derbi comarcal de la jornada al grup segon de la primera catalana. El triomf permet als d'Oliver Vallabriga fer un salt a la classificació i pujar fins a la 7ª posició amb 8 punts. El Rubí va sortir molt endollat i als 5 minuts es va avançar en el marcador. Dani del Río atura un primer xut de Pucci, però el refús el recull Brian Canalejo per fer l'1-0. Els parroquials, però, van reaccionar molt bé i en la seva primera gran ocasió, Pablo Prieto, en un ràpid contracop, va equilibrar el partit en el minut 23. Tots dos equips ja no van tenir més oportunitats i amb l'1-1 es va arribar al descans. En el segon temps, el Sant Cristòbal va incrementar el seu domini i als 10 minuts de la represa va aconseguir l'1-2. Xavi Camps prova un xut des de fora de l'àrea i la pilota es cola per sota del cos de Jaume Bracons. Tot i l'error del porter local, els rubinencs van buscar sense èxit l'empat. També el japonès del Sant Cristòbal, Kishimoto, va tenir en les seves botes el tercer per al seu equip, tot i que aquest arribaria en el minut 66. Una gran acció de Pablo Prieto acaba amb un refús en curt de Bracons que Karim aprofita per marcar a porteria buida. Hemos cometido un error en una sèrie de balón, nos ha costado un gol, pero por suerte hemos empatado y la segunda parte creo que hemos sido muy superiores, nos planteó un partido muy bueno, una actitud muy buena y creo que somos justos vencedores. Els de Vallabriga van controlar el partit en uns darrers minuts on el joc va estar constantment aturat per les discussions entre jugadors i que va acabar amb l'expulsió del tècnic del Sant Cristòbal. Diumenge els parroquials reben el Suburense, equip que té els mateixos 8 punts que els agarencs. No deixem el futbol, parlem ara de la Lliga Nacional Juvenil, concretament de la tercera victòria de la Unió de Futbol Base Javaquí Terrassa. Va ser aquest passat dissabte el municipal de Can Jofresa contra el filial del Girona, qui va superar per un resultat d'1-0. Tot i que els visitants només porten un punt a la Lliga, van posar molts problemes al Javac. Els de Dani López, però, van ser més efectius en atac i un solitari gol de Marc Angelet en el minut 42 va ser suficient per sumar els 3 punts. Ja són 3 jornades consecutives sense conèixer la derrota, amb un balanç de 2 victòries i un empat. 7 punts que han permès al Javac pujar fins a la 5ª posició amb un total d'11 punts. Dissabte, els agarencs tornen a jugar a casa. Reben el segon classificat, el Futbol Club Barcelona B, a partir de les 4 de la tarda. I ara bàsquet, concretament de la Copa Catalunya Femenina, que va deparar la cara i la creu per als equips agarencs en aquesta tercera jornada. La creu va ser per a la Jet Q-Sport, que va perdre la pista del Platges Mataró per 47-42. La cara, en canvi, va correspondre al Club Natació Terrassa, que va sumar el primer triomf a la Lliga, després de guanyar a domicili. Va ser a la pista de l'Arenys Bàsquet per un ajustat 52-56. Va ser una victòria molt treballada de les noies de Germán Simón, que en cap moment
van marxar del partit, tot i anar per darrere en el marcador pràcticament al llarg dels dos primers quarts. Al descans, el tempteig era de 32 a 29 per a l'Arenys, però a poc el Club Natació Terrassa es va fer amb les regnes del partit. L'equilibri tant en el joc interior com en l'exterior, una bona defensa i l'encert en els tirs lliures i finals, van ser claus per sumar aquest primer triomf de la temporada contra un rival directe en la lluita per la permanència. Un partit que a priori sortien com a equip derrotat en els dos últims partits, nous a la categoria, i creia que era un equip que era molt complicat. I la veritat que hem fet un gran partit a nivell defensiu, els hem posat molts problemes, no els hem deixat, hem fet moltes possessions que se'ls hagin acabat, llavors això ha fet que tinguéssim moltes avantatges a l'hora de poder atacar ràpid. Crec que hem fet un partit molt complet, tant en defensa com en atac, i és el que crec que ens ha fet que guanyéssim el partit. I en handbol, l'handbol Terrassa debutava amb victòria contra el Sant Joan d'Espí B. L'equip agarenc, que guanyava de 5 gols al descans, va acabar imposant-se per només un gol de diferència, 24 a 23, en aquesta primera jornada. Diumenge afrontarà el primer desplaçament a la pista de la Roca. L'handbol Terrassa va debutar amb victòria a la Lliga en una temporada on buscarà de nou l'ascens de categoria. Dissabte, el conjunt que dirigeix Jordi Valdivia es va imposar per un ajustat 24 a 23 al Sant Joan d'Espí B, en partit disputat al pavelló municipal de Sant Llorenç. Els visitants van dominar els primers minuts, fruit de les imprecisions dels segarencs, tant en atac com en defensa. Al minut 10 el tanteig era de 3 a 5, però a poc l'handbol Terrassa va anar imposant el seu joc. La faceta realitzadora de Fran Martínez i de Jordi Millán, autors de 7 i 5 gols respectivament, i l'actuació del jove porter Sergi Fuentes van permetre capgirar el marcador al descans, al qual es va arribar amb 14 a 9. Els agarencs van seguir controlant el partit, però en els darrers minuts el Sant Joan d'Espí va escurçar les diferències i a punt va estar de puntuar. La veterania de Guillermo Domingo, que va provocar 3 penals i 3 exclusions consecutives quan el marcador estava més ajustat, va ser clau en el desenllaç del partit. Diumenge, l'handbol Terrassa afrontarà el seu primer desplaçament a la sempre complicada pista de la Roca. I ara us parlem de Dani Nafria, un paratriatleta de Sant Cugat. És el segon atleta amputat que finalitza la Tita en Desert, la cursa en bicicleta pel Marroc. Les seves vivències i la duresa de la prova queden recollides en un documental. El paratriatleta de 28 anys, Dani Nafria, és el protagonista del documental De aquí no me voy, metge, on s'explica la participació del santcugatenc a la Tita en Desert. Nafria és el segon atleta amputat que finalitza la cursa en bicicleta pel Marroc. Ara és tot molt fresc, no? Però el dia després d'acabar l'última etapa, de fet l'última etapa ja és... jo la vaig fer ja quasi sota reserva, però bueno, content, és una cosa que... El del segon és una cosa anecdòtica i queda molt bé i és una cosa xula, però bueno, vam aconseguir el que buscàvem, que era transmetre, fer coses i que hi hagués gent que s'animés i s'aixequés del sofà. El documental té una durada de 30 minuts i Valentí San Juan és el director. La Tita en Desert és una de les curses més exigents amb el desert del Marroc com a protagonista. A la quarta etapa, abans de les dunes, jo vaig patir un problema gàstric molt heavy. Vaig estar-me 45 o 50 minuts parat en un punt de control. Nafria ja prepara nous reptes amb la participació a la Titan Tropic del desembre, una cursa de 5 etapes per la selva de Cuba. Festa d'aniversari per homenatjar els 50 anys de la trajectòria de la companyia d'espectacles Cesc Serrat. El col·lectiu ha celebrat el primer mig segle de vida amb més de 150 convidats. El pallasso, rondallaire i escriptor terrassenc ha deixat clar que seguirà explicant històries fins al darrer moment. Més de 150 persones han omplert aquest dissabte el jardí de la Biblioteca Central de Terrassa per celebrar els 50 anys de vida de la companyia d'espectacles Cesc Serrat. L'acte ha estat una festa de reconeixement i d'agraïment a la trajectòria de l'artista rondallaire, pallasso i escriptor agarenc. Malgrat les seves múltiples vessants artístiques, Serrat prefereix definir-se d'una altra forma.
Jo diria que és un comunicador, eh? Un comunicador té un cor bastant gran i gros i comunica sentiments. I aleshores això ho comunicat a través dels pallassos, ho comunicat també a través del teatre, doncs, amb el Globus de Terrassa, ho he comunicat també doncs, ara amb el Contacontes. La festa ha començat pocs minuts després de les 6 de la tarda i ha servit perquè Cesc Serrat rebés els regals i les felicitacions dels seus familiars, amics i coneguts, així com també de l'Ajuntament de Terrassa, en aquest cas, de mans del regidor de Cultura, Jordi Flores. En Cesc Serrat ha deixat clar que seguirà explicant històries fins que el cap o el cos li diguin prou. Jo el que vull ara és ja, aquests darrers anys de vida, doncs poder explicar contes, històries. Perquè quan expliques un conte, doncs són abraçades, són petons. Ensenyo a estimar. Fundada el 1966, la companyia Cesc Serrat ha commemorat el seu primer mig segle de vida amb una celebració que ha tingut moments pel riure i per la música. Durant aquests 50 anys de trajectòria, Serrat ha estat, entre d'altres, un dels fundadors del moviment Rialles Catalunya i també de la companyia Pep Saltimbanqui i Bocoi. Ha rebut diversos premis i ha publicat més d'una desena de llibres entre novel·la infantil i juvenil i llibres artístics o tècnics relacionats amb el món de l'espectacle i la comunicació. L'acte festiu ha finalitzat amb un berenar per tots els assistents. Els xiquets de Hanzu han estat a Terrassa i han aprofitat la seva presència per convidar els minyons a promocionar els castells a la Xina. Els asiàtics han pogut veure l'assaig de la colla Malva després de convertir-se aquest dissabte en la primera colla no catalana que assoleix un castell de 9 pisos. Són la primera colla no catalana que han aconseguit un castell de 9 pisos. Els xiquets de Hanzu meravellaven aquest dissabte tots els presents a la plaça Tarraco Arena de Tarragona. Un moment històric tant per la nostra cultura popular com per aquest grup de 160 visitants. Tots els components de la colla són treballadors d'una colònia tèxtil de la Xina de l'Est i durant aquests dies es troben al nostre país per seguir aprenent del món casteller. I en un dels seus tastets pedagògics, els xiquets de Hangzhou han visitat aquest dilluns l'assaig dels minyons de Terrassa. Per nosaltres poder estar a Terrassa és com un miracle, ja que els minyons són un exemple a seguir. Abans li explicava el regidor que en poques dècades els minyons han aconseguit uns resultats meravellosos i nosaltres, que som una colla petita i acabem de començar, somiem en fer alguna cosa semblant. Practiquen els castells cada dia, en horaris laborals. Ara fa 6 anys, l'empresari Cheng Anhua va descobrir aquesta tradició en un viatge a Catalunya i es va proposar importar-la al seu país. Després de diversos intercanvis amb la colla vella Xiquets de Valls, els xinesos han progressat de manera meteòrica. Ara tothom es pregunta quin serà el seu sostre. No tenim cap secret, simplement estimem el que fem. A la nostra colla tothom sent passió pels castells, perquè ho veiem com l'esport més increïble del món, fins i tot per damunt del futbol. Només pensem en els castells i en millorar. Aquest és l'únic secret. A l'assaig de minyons, els xinesos han fet pinya, mostrant molt d'interès i participant en cada un dels intents. Ara el següent repte dels xiquets asiàtics consisteix en fer conèixer aquesta tradició catalana per tot el món. Volen començar per la Xina i, en aquest sentit, l'empresari ha aprofitat per convidar els minyons a una futura mostra internacional de castells. El nostre objectiu és promocionar els castells per tot el món, especialment per la Xina i el continent asiàtic. De cara a l'any vinent, volem organitzar un esdeveniment per difondre la cultura dels castells entre la nostra gent i en aquesta trobada els minyons hi estan convidats. El propietari de la colònia tèxtil també ha manifestat la seva intenció de realitzar més visites a Catalunya, sense descartar que els xiquets de Hangzhou acabin actuant a Terrassa en un futur no gaire llunyà. La nova Jazzcava de Terrassa ha estat escenari aquest passat diumenge de l'activitat Remember Quartet en homenatge a Xavier Permanyer. Presentat pel caricaturista Eduard Torres, més conegut com l'Edi, la vetllada ha comptat amb la participació de Remember Quartet, Cor Montserrat i Tons i Sons, entre d'altres. A més de la música, els presents han pogut gaudir de la projecció de diversos vídeos i s'ha parlat també de les vivències de Xavier Permanyer. Entre els temes musicals que s'han pogut escoltar destaquen diversos temes que el mateix Permanyer va musicar i escriure com Ara la nostra terra. Permanyer va morir el passat mes de març, a l'edat de 71 anys. Va ser precursor, fundador i membre en els últims 25 anys de la formació d'espirituals Remember Quartet.
I en un altre punt de la ciutat, a la Seu d'Ègara, s'acollia aquest passat dissabte l'última actuació de la gira artística Iter Luminis 2016, Treballs i plaers d'amor. Aquest espectacle ha servit com a preestrena a Catalunya del que es farà el proper 10 d'octubre a Algèria, a càrrec de l'Institut Ramon Llull i l'Institut Europeu de la Mediterrània. Lídia Pujol encapçala aquest projecte que agermana músics professionals amb amateurs. Amb imatges i so d'aquest espectacle des de la Seu d'Ègara, acomiadem el dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Bona tarda.